Nosaltres vam començar l'activitat el 2013 amb la producció dels ingredients per a fer cervesa artesana. I el 2015 vam començar a vendre la cervesa artesana ja utilitzant els nostres propis ingredients amb ecològic. Soc pagesa i cervesera i ens trobem al Almacelles en els camps familiars. A la cooperativa fem begudes fermentades de diferents tipus. Fem cerveses artesanes i fem una altra beguda que es diu Hard Seltzer, que és una novetat avui en dia i que som els primers en produir-lo a Catalunya. Llavors és molt diferent el nostre producte de les altres cerveses perquè nosaltres produïm els nostres ingredients ecològics per utilitzar-los posteriorment. O sigui, fem tot el cercle tancat i a més fem producció en ecològic. El nostre procés és molt llarg i molt complex perquè som com 5 empreses en una, des de ser pagès, productor de llúpol, malter, cerveser i distribuïdor. Això fa que sigui molt llarg i que sigui durant tot l'any. L'entorn és primordial per nosaltres, ja que gràcies a estar en aquest entorn, les nostres cerveses tenen el nostre carisma personal.